A poques setmanes d'endinsar-nos el mes de desembre i el Nadal, els alumnes de l'Escola Joan 23 d'Olot estan acabant d'enllestir els especials dibuixos que cobriran un torró amic solidari fet per la pastisseria Ferrer d'Olot en col·laboració amb Olot Televisió, fruit d'una idea conjunta, coincidint amb els 50 anys d'Integra. Fa uns dies vam anar a visitar els alumnes d'aquesta escola aglutina per a infants amb discapacitat intel·lectual o trastorns en el seu desenvolupament o risc de patir-ne per saber en què consisteixen les seves creacions i com s'han organitzat per fer les cobertes d'aquests torrons tan especials. Els nens han dibuixat, han fet uns dibuixos, van dintre d'unes plantilles, i han dibuixat elements del pati, perquè com que els beneficis del torró amic seran per renovar el pati de l'escola, doncs han dibuixat diferents elements del pati. Tots hi han col·laborat en la mesura de les seves possibilitats, amb paper i llapis, amb colors o amb altres materials. Els alumnes més grans han sigut els encarregats de plasmar a l'ordinador tot el que els seus companys més petits han ideat prèviament. Ells mateixos ens ho expliquen. Aquests dibuixos que fan els nens petits, nosaltres si falta una línia els pintem, els tornem màgics, i gràcies a l'Anna, que ens ha ajudat a buscar aquesta idea. Els dibuixos d'aquests nens petits es fiquen en un programa de retoc d'imatge, els netegen, fan les línies que sobren, les borren, les que falten, les posen, i els hi donen un nou color. Per això per ells a vegades diuen que és màgia, però ho fan ells mateixos, i estan aprenent a fer aquest programa. I aquests dibuixos... Per Nadal són per turons a Can Ferrés i després els diners són per nosaltres per acabar el pati de l'escola. Tot amb aquest objectiu, renovar el pati i adequar-lo amb nous elements i espais per tal de millorar la qualitat de la seva estada i aprenentatge a l'Escola Joan 23. En total, 5 euros dels 15 que valen els torrons es destinaran a aquestes millores. A mi m'agradaria tenir un pati nou, una bici nova i un pati nou de columpis. M'agradaria tenir una font i una pista de bàsquet. Torrons i solidaritat, dos conceptes que aniran plegats aquest Nadal per una bona causa.